Barri de l'antic Beijing. Vistes de Beijing anant de l'hotel a un barri antic de Beijing, anomenat Hutong. Ja hem arribat al Hutong. Passeig pel Hutong amb rickshaw. Donant un volt pel barri, es pot observar que els carrers són estrets i les cases estan construïdes amb el mateix material. Les cases estan al voltant d'un pati central on s'hi fa vida comunitària. El barri està situat al centre de Beijing, molt a prop de la Ciutat Prohibida, entre el canal i la Ciutat Prohibida. El canal d'aigua té una barana de marbre, de varis quilòmetres de longitud, amb dibuixos en relleu. En els següents vídeos veurem temes interessants de la Xina.